Seguim parlant de davanters. L'Atlètic Balears ha trobat substitut a Nuja Marón, que el nou davanter de l'equip, nom Arturo Rodríguez. L'autor d'aquest gol, que ara veureu, arriba del Sabadell, equip en el qual ha disputat la darrera temporada i mitja i on ha marcat 10 dianes en 46 partits. Fa 1,88 m d'alçada, té 30 anys i a part de la segona B, Arturo ha jugat també a segona divisió amb el Córdoba, el Corcón i Llagostera. Ha firmat per una temporada. I el pròxim contracte que es firmarà amb el Ferit és la renovació de Marc Rovirola. Però avui l'Atlètic Balears s'ha centrat en la presentació de José Carlos Caballero, més conegut futbolísticament com Checa. Un jugador de 21 anys que pot jugar de central pels dos perfils i de pivot. Checa arriba lliure del Sevilla Atlètic i firma per una temporada amb els blanquiblaus. Muy contento, la verdad es que sin dudarlo elegimos esta opción porque vimos que era bueno tanto para mí como que aquí podía mejorar bastante las condiciones futbolísticas que tengo y creo que le puedo venir muy bien al club, así que a trabajar desde el primer día, a darlo todo en el campo y seguro que las cosas van a ir bastante bien.